Bona nit i benvinguts a aquest programa especial d'eleccions, una programació on cada nit intentem conèixer una miqueta més els candidats de Cardedeu de cara a les properes eleccions municipals del dia 26 de maig. Nascut a Cardedeu el 1965, ell és llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona, màster en Dret Tributari i format en altres temes específics del Dret pel Col·legi d'Advocats de Barcelona. Ha treballat a l'assessoria jurídica del Banc de Sabadell com a cap de gestor d'expedients judicials de la Direcció Regional de Barcelona entre els anys 1991 i 1998. El 98 passa a Sabadell Banca Privada com a cap dels serveis jurídics, sent alhora secretari del Consell d'Administració entre els anys 2002 i 2006. Es va presentar per primera vegada a les eleccions municipals l'any 2015, encapçalant la llista d'Esquerra Republicana, i s'hi va quedar per governar l'Ajuntament de Cardedeu durant el darrer mandat. Aquesta nit rebrem al nostre plató l'Enric Oliver. Bona nit, Enric Oliver, i benvingut al plató de televisió de Cardedeu per aquestes entrevistes de cara al 26 de maig. Bona nit, moltes gràcies. Ho heu deixat molt arreglat. Fa goig, oi? Molt. Entrarem bastant en matèria directament ja per aprofitar una mica aquests 40 minuts de temps que tenim per conèixer una miqueta més la vostra candidatura d'Esquerra Republicana per les properes eleccions. Repeteixes com a primer de llista d'Esquerra Republicana. T'ho has pensat bé, això? És una decisió... Sí. És il·lusionant, la veritat és que és il·lusionant. Sí que és cert que hi ha moments en què tens algun petit dubte i no tot és fàcil, com en totes les coses de la vida, que quan has de prendre algunes decisions hi ha moments que t'ho planteges o has de pensar-ho dues vegades, però estic molt content, molt agraït. La gent de la nostra secció local em va fer confiança des del primer moment i m'ho agafo com un repte molt il·lusionant. La veritat és que em fa molta il·lusió i estic molt content. Podem fer una valoració ràpida d'aquests 4 anys de govern, juntament amb la CUP? Bé, jo estic content. La gent a vegades ens critica, i fins i tot ja quasi gairebé entrant en matèria, que hem pogut estar poc dialogants, que hi ha hagut un govern amb majoria absoluta i que això no ha permès o no... o ha fet que no traslladéssim a altres grups de l'oposició, cosa que no comparteixo, però és igual, ens ho diuen, i si ens ho diuen ho has d'entendre. Però és curiós, érem dos partits, i això la gent potser... Hi ha hagut un moment que fins i tot ho ha confós, ha dit que teníem la majoria absoluta. No, teníem un gran pacte, i per tant la mostra més clara que nosaltres som pactistes és que hem estat dos grups amb forces similars, amb 5 regidors i amb 4 regidors, formant un govern cohesionat, i que ens ha anat molt bé. Jo crec que ha anat molt bé. Jo hauria de pensar i hauria de remuntar-me molt en el temps si hi ha hagut algun govern en els últims anys a Cardedeu que durant el mandat no hi hagi hagut cap regidor de govern que hagi plegat o hi hagi hagut cap pacte que s'hagi trencat. I nosaltres hem estat cohesionats, ha anat molt bé. Jo crec que ha anat molt bé i hem pogut fer coses molt importants. Ha sigut una cohesió tan gran, podríem dir, que ha arribat això a desesperar en moltes ocasions a l'oposició, que tu mateix ho deies, que semblava quasi que tenia una majoria absoluta d'un sol partit. Sí, això en el ple es deia moltes vegades, que vostès no ho han traslladat, vostès, com que tenen majoria, ho aprovaran, són 9, i el poder de la majoria absoluta, sense entendre que nosaltres ho havíem cuinat, i, evidentment, tots els acords, tots havien estat realment consensuats entre dos grups polítics diferents. I aquesta unió entre els dos partits, o aquesta sensació que es veia des de fora de... semblava com un camí fàcil, realment ha sigut un camí fàcil, o això és el que es veia després dels plens? Home, a veure, esclar, lògicament sempre hi ha les coses, i quan has d'arribar a acords i discutir temes i mirar punts de vista que no sempre són iguals i idèntics, doncs hi ha alguna discussió, però una discussió que afilla bé i afilla compartir i explicar. Jo he après molt, també, amb els companys de la CUP. Ells també entenc que també hauran pogut veure com Esquerra també es compromès amb una sèrie de qüestions que semblava que només ells podien portar-ne la bandera. Hi ha coses a dins dels despatxos i a les sales de les juntes de govern, quan hi ha reunions de govern, però... res estrany ni res fora del comú o del normal. Quin ha estat probablement l'episodi més complicat que has hagut de viure durant aquests 4 anys a nivell des de l'alcaldia, diguéssim? Episodi a nivell municipal, d'alguna qüestió municipal? No, no, no.
Un tema que diguis que ha sigut un tràngol traspassar aquest o superar això? Doncs no tinc record d'un mal moment important. No el tinc. No podria focalitzar-ho en una discussió aferrissada d'algun tema important. No el tinc. Possiblement n'hi ha hagut, però si n'hi ha hagut encara oblidats en la normalitat. De totes les mesures que s'han pres durant aquests 4 anys, durant aquest mandat, de quina et sents especialment orgullós haver tirat endavant? Mira, ara... ahir de matí vaig celebrar un casament i la veritat és que quan parles amb gent de fora ens aplaudeixen el model de poble, ens el troben molt bonic, amb molta activitat comercial. Fixa't tu, que és una de les qüestions que fins i tot es discuteix sobre el tema de les activitats comercials i les botigues. Jo crec que hem estat capaços de mantenir un poble atractiu, de ser motor de canvis de moltes coses i ensenyar que hem d'anar, que la nova ciutadania ha de caminar cap a uns camins que fins ara inexplorats, i hem estat moderns en aquests, dúctils en aquests canvis, en aquests temps moderns, que és important. I, per tant, no hi hauria tant una qüestió concreta, sinó tot un programa de govern desplegat, a vegades en excés, que potser ens ha fet perdre de vista coses més quotidianes, però crec que hem engegat molts camins molt interessants. Creus que us ha fet realment perdre de vista coses quotidianes? Com què? Mira, també és una qüestió que a vegades m'ho plantejo, no? A vegades diuen, és que la vorera, l'asfalt de no sé què, petites coses que són molt importants per molta gent, no? I els coloms, la plaga de coloms, i el banc pels avis, perquè han de fer un trajecte caminant i no hi ha prou bancs al municipi per poder seure a mig camí. Són coses molt senzilles, que porta un tràmit i que acaba sent una mica costós, però és possible que un que comença amb la política, perquè jo només vaig ser alcalde fa 4 anys, però abans no havia estat ni tan sols regidor, potser tens ganes de fer coses i no tant de fer aquell manteniment necessari. Potser tenir el veí o en el centre de la mirada també és important. No deixar de fer aquestes cosetes que et valoren i que potser a vegades no els dones la prou importància perquè tu vols fer coses de campionat. I bé, s'ha de saber trobar l'equilibri. Feia un moment parlàvem del tema d'aquesta unió doncs, molt treballada amb la CUP i de la sensació que es tenia des de l'oposició. També continuant fent una mica d'autocrítica, com feies ara en aquest sentit, hi ha alguna de les mesures que heu pres que us hagués agradat especialment comptar amb més recolzament o que creus que potser no heu treballat prou la transparència o buscar una mica el consens? Hi ha moltes de les coses que se'ns critica i a vegades ens diu és que això no heu participat. I és clar, nosaltres veníem d'un programa polític molt clar i molt concret en moltes de les mesures que volíem prendre. I hem seguit, i n'estic molt content, i ho puc dir-ho, que l'altre dia, perquè en campanya ja saps que treballem documents i revisem què vam dir, i clar, revisant què vam dir, ostres, les coses que vam dir les hem complert en escreix. I per tant, també ho vam dir-ho perquè ho posàvem aquí. I volíem complir, i volíem ser... Si ho dèiem, ho volíem fer-ho, no volíem fer falses promeses. Per tant, quan se'ns critica que no fem les coses amb consens, bueno, el consens ve avalat també per unes eleccions i per una majoria molt qualificada i que el poble va determinar molt clarament que havien de ser 5 regidors i 4 regidors i que això podia conformar un govern. Era una manifestació tan clara i tan contundent que a vegades és possible que alguna cosa la fas per convenciment i perquè creus que tens el recolzament. Evidentment no fas res si no creus que tens el recolzament. Per posar un exemple seria el tema de la zona de vianants o la bicicleta i a peu. Home, eren temes claus, reiterats, explicats sempre i sempre que ho fèiem servir com una bandera molt clara. I ens hi vam posar de seguida. Home, que podíem discutir que la plaça de Sant Corneli s'hagués de peatonalitzar i la carretera de Cànoves al carrer Cervantes. Home, jo crec que d'això no cal fer-ne un procés participatiu. És una convicció que tens, que l'expliques, que dius que ho faràs, i quan arribes a govern t'hi poses.
Llavors, en aquests grans temes, d'alguna manera, que creus que ja està al programa, consideres que no, potser no és necessari posar-se a discutir coses que ja tens el recolzament... Clar, amb aquestes coses, amb aquests pilars, que li deia això de la peatonalització, amb el tema de la bicicleta o la seguretat en els camins, fer camins segurs, fer zones 30, carrils bicicleta, relligar equipaments, això també era una qüestió que anava en el nostre ADN i seguirà anant-hi. I, per tant, d'això a fer-ne... a voler consensuar amb l'oposició, jo crec que és excessiu, perquè precisament la proposició no volia això, per tant, a vegades també és... I al marge de consensuar o no, perquè està clar, si teniu aquest recolzament i compteu, doncs forma part del programa i ho tireu cap endavant. Però creus que heu sigut poc transparents en la resta de partits segons els passos que s'anaven donant amb les propostes? No, en absolut, en absolut. Comissions se n'han fet moltes, comissions d'àrea moltes, reunions informatives moltes, i dissortadament en moltes ocasions sense l'assistència dels regidors de l'oposició. Sempre hem explicat el que anàvem a fer, no hi ha hagut res, jo crec, no, vaja, no recordo. Em sorprendria que ara en campanya em traguessin algun drapet en alguna qüestió que hem pogut fer d'amagatotis. No. D'aquest programa que treies ara mateix de fa 4 anys, 2015, hi ha alguna de les propostes que no s'hagi pogut tirar a terme, que s'hagi quedat al tinter i que diguis, ostres, això em sap greu que al final no ho hem pogut fer pel que sigui? O que potser no ho heu fet perquè després heu canviat d'opinió? Sí. Bueno, primer, que segueix seguint, perquè avui porto el del 2015, i l'esborrany, que encara no és que serà el mateix format, l'esborrany del 2019. I tornarà a sortir, n'hi ha un que tornarà a sortir, que evidentment és el tèxtil, el tèxtil raça. No l'hem pogut acabar, jo crec que aquí, no sé si convertir l'antiga fàbrica modernista en un centre cívic, doncs no l'hem convertit, però hi havia uns passos urbanístics necessaris, imprescindibles, que s'han fet, i estem, ja s'ha licitat l'obra, i per tant estem construint, jo crec que es posarà la primera pedra abans d'estiu o al pic de l'estiu. I en el nou programa torna a sortir gairebé, no diem les mateixes paraules, però diem de convertir l'antiga fàbrica modernista en un centre per a l'activitat cultural imprescindible. Però si jo agafo el programa i començo a fer vistos, això... És que ho vam fer, de fet. Vam fer una activitat de posar gomets, gomets verds i gomets taronges i gomets vermells a tot el programa, i llàstima que no he agafat el que està engomat, perquè teníem 95% verd, i alguna altra cosa és que no havia pogut ser, o econòmicament, o sosteniblement, o perquè el pacte de govern no requeria no fer-ho. Però, per exemple, n'hi ha un altre també molt clar, que també crec que hem treballat molt, un gran parc. Dèiem que volíem fer la unió dels dos parcs, Pompeu i Pinatons. No s'ha fet, però no s'ha fet per una... tot i que s'hi ha treballat molt en els parcs, jo crec que hem posat uns parcs, que tenim uns parcs i una riera espectacular, sobretot ara, que vindrà avall Sant Isidre, es llueix espectacularment, amb una guingueta que dona servei també a la gent que vulgui anar a passejar, i una millora d'arbrat, etc. No l'hem acabat d'unir perquè falta una operació urbanística, que l'Ajuntament s'hi podria posar molt fort i obligar alguns propietaris o gairebé, dit malament i ràpid, expropiar alguns trossos del parc, però no volem arribar a controvèrsies innecessàries quan els parcs estan bé com estan també, tot i que la il·lusió serà que algun dia puguin quedar units. Era una de les propostes grosses. Jo crec que s'ha complert, diríem que aquí el gomet no seria vermell, sinó que seria un taronja, en el sentit que en el parc s'hi ha treballat, s'han posat en valor, crec que el tenim florit i bonic, i en tot cas faltaria el vial que el parteix entre els dos, però serà, si Déu vol, proper mandat. Parlem una mica de la construcció de la nova llista, perquè canvien molts noms dels 5 regidors que hi havia fins ara, 3 no continuaran. Suposo que potser t'han preguntat ja moltes vegades, no?, què ha passat, que hi ha tant de canvi, i aquests nous noms, una mica com ha sigut la construcció d'aquesta nova llista? Bé, hi ha canvi, però... no sé, m'agradarà veure la resta de llistes si també mantenen el format de fa 4 anys. Està bé que hi hagi canvi. Jo crec que està bé. Hi ha un debat important de saber els mandats en unes municipals, fins i tot a nivell d'alcaldia, si convé que tinguin una durada forçosa màxima de 8 anys, que jo comparteixo, segurament, o potser que fossin de 5, però el mandat fos de 5 i no de 4.
Si guanyessis però, aquestes eleccions, no t'hi tornaries a presentar? No, si guanyessis aquestes eleccions, i encara que les perdés, no em tornaria a presentar d'aquí 4 anys. Però si les perdessis, et mantindries a l'oposició? Sí, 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 és un compromís llevat d'ensucacs, que no podem pensar en aquests moments. Però, refent, està bé que hi hagi canvis, està bé. Segur que no la resta de llistes... Vaja, si recordem la llista de Convergència i Unió, no hi hauria ningú dels que hi havia en aquella llista, que potser la Carme Mallorques, però amb un altre partit, no? Potser sorprèn una mica en el sentit que s'ha vist doncs, aquesta certa solidesa de la que parlàvem, no hi ha hagut cap baixa en aquests 4 anys, semblava que era com una cosa molt rodada, no? I en aquest sentit, quan les coses van bé, o van aparentment bé, cada cop trobis aquestes baixes, potser el primer que pot pensar la gent és igual no anava tan bé com sembla. D'acord. Puc entendre que es pensi d'aquesta manera, però no és el cas. La gent que no continua, tot i que jo els vaig demanar que continuessin, per tant, la confiança en ells per mi segueix sent sempre, i de fet sortiran tots els papers propagandístics i són a la llista, el que passa que no en llocs per sortir, la confiança és absoluta i l'agraïment infinit, perquè cadascú en les seves circumstàncies ja en el seu moment també va dir que hi seria, però que ho deixaria al cap de 4 anys, vull dir, ja hi havia alguns acords de no anar més enllà. I bé, també decisions professionals que cadascú ha de prendre i que està molt bé. Jo penso que està molt bé que hi hagi canvis. També amb la gent nova també fem bullir coses diferents. Deixa'm recordar de cara als espectadors els primers noms que t'acompanyaran a la nova llista. Núria Pujolàs, Rafael Cavalleria, que ja el coneixíem, regidor d'Esports fins ara, i Dolors Sala. Podríem tenir uns possibles regidors aquí de... Aquí podríem tenir uns regidors, pel que fa a la Núria Pujolàs, de Cultura i Comunicació. Parla'ns una mica de la... Home, la Núria... Home, ara em sabria greu, perquè és creativa a tope, dona molt valenta, molt forta, amb molta energia, amb molta capacitat. Ha treballat en Ajuntament i, per tant, també coneix els intríngulis d'una corporació local, que no és fàcil, a mi em va costar molt. I, per tant... molt creativa i molt lluitadora, jo també li dic molt lluitadora, i ens està posant una marxa infinita. Per tant, segur que és un gran fitxatge. En Rafael Cavalleria... Ella em va dir en el seu moment, quan li vaig proposar que hauria d'engegar el projecte de gestió de la tèxtil, li van brillar els ulls i va dir ara sí. No és un tema fàcil. No és un tema fàcil, però per ella, el fet de comunicadora i gestora cultural, això, per tant, és un fill, i ho té molt clar. Molt content que ens acompanyi. El Rafael ja el coneixem. El Rafael el coneixem, ha estat fins ara com a regidor d'Esports. Es mantindria aquí? El mantindries a la regidoria d'Esports? A veure, tot depèn molt dels resultats, també. Suposo que serà necessari o no, o govern format per més equips o més grups, i depenent de les capacitats i les voluntats de cadascú o les preferències. Però també, Rafael coneix també els intríngulis de la casa, no només de les corporacions locals, sinó de la pròpia, de l'Ajuntament de Cardedeu. Bàsicament és el regidor de règim intern. Ho pregunto perquè en matèria d'esports és potser dels camps on des de l'oposició més vegades s'ha comentat que potser no s'ha fet massa cosa o que hi haurien d'haver-hi més propostes a nivell esportiu. No sé si comparteixes aquesta opinió. A veure, ara em sabria... No el diré alguna cosa que faci mal a les oïdes de les entitats, però les entitats s'ho han de fer, també. Vull dir, no és allò, les propostes de l'Ajuntament en matèria d'esports, estem molt atents a les propostes de les diferents entitats que ens les traslladin a la regidoria d'esports. Això ha de venir de baix. L'Ajuntament fa molt amb esports, el que passa que no es veu. Què fa? Doncs construir i mantenir uns equipaments que costen molts diners. I amb això, a vegades, quan es parla o requereixen subvencions, si calculéssim el Rafael, és un boig de valorar el cost efectiu de cadascuna de les coses. I quan ell examina el cost efectiu dels diferents esports, es posa les mans al cap, però, per altra banda, sabem que hi ha gent que és esportista, que ho demana i li hem de donar aquest servei. Però en fem moltes de coses per esports i, bàsicament, en aquest any sí que és cert que, i això al món de l'esport a vegades costa, hem parlat molt d'inclusió i de gènere en el món de l'esport. I no hem acabat, segurament, amb algunes coses de relligar-ho, però
Nosaltres no considerem que l'esport de Cardedeu hagi de ser un esport excessivament competitiu o que de grans èxits comercials, sinó que cohesioni, que enxarxegi i que aculli gent que a vegades pot estar sense activitat. L'esport aporta salut i aporta cohesió social. En aquest àmbit ens hi trobaran sempre. El que potser no tant és en l'àmbit del campionat i de l'èxit d'una classificació. I potser això a vegades no agrada, però és el nostre... És un tema que mobilitza moltíssima gent i potser la sensació ha sigut que s'ha dedicat molt d'esforç a oferta cultural i tal, i des del sector més esportiu hi ha potser aquesta sensació, o potser des de la part de competició. Acceptem totes les crítiques, només faltaria. De fet, una de les coses que vinc dient darrerament és que el que nosaltres aportem també intentant reiterar a l'alcaldia i al govern és experiència, és entendre que hi ha hagut coses que no s'han fet bé, entendre que hi ha hagut coses que s'han intentat i potser surten bé la segona vegada i que les coses no surten mai bé la primera, això ho repeteixo, no mai bé no, però poden no sortir bé la primera vegada, i en allò que no ho haguem fet bé, escoltarem per millorar. Escoltarem per millorar. Ens queda un nom d'aquesta llista, o dels tres primers que t'he dit, que van després de tu, Dolors Sala, possible regidora de... D'Educació i de Serveis Socials, en el seu cas. Però d'Educació va directe a Barraca. Està clar que ella, per la seva formació de pedagoga, i havent estat treballant en aquests àmbits, especialment també en l'àmbit de la inclusió i de les diferents capacitats, ens va perfecte i ens assona que està molt ben rebuda aquesta incorporació a la llista per part dels col·lectius escolars a Cardedeu. La Isa ho ha fet molt bé, també ha deixat el llistó molt alt, la Dolors tindrà molta feina per igualar-ho, però jo crec que amb el bon traspàs que sé que li està fent, potser anticipant-nos, però ja li està fent traspàs de coses o li està explicant els intríngulis, jo crec que serà una fantàstica regidora. Ja vam intentar-ho fa 4 anys. I no va reeixir. Vull dir que les coses a vegades també s'han de cuinar a poc a poc. I la Dolors la vam perseguir fa 4 anys, no va poder ser, i el teníem apuntat a la llibreteta, el seu nom, i li vam tirar la canya. Abans de tancar aquest primer bloc una mica de repàs i de candidatura, penses que aquests últims 4 anys ens ha abduït molt temps la política supramunicipal, molt temps de dedicació del que hauria de ser pròpiament política de poble? Pot ser un retret que ens faci algú, però nosaltres en la jornada, si ho volem dir així, tot i que tots sabem que regidors i alcalde, la jornada és complerta les 24 hores, exagerant, però a nosaltres no ens ha ocupat el fet de país, no ens ha ocupat, ens hem ocupat de les coses del poble. Altra cosa és que hi hagi controvèrsia amb si pancarta o si llaç o si alguna cosa d'aquestes, i que hi ha alguna emoció en el ple, però temps de dedicació a aquests afers, que no tingui por el ciutadà o veí o veïna no independentista, que no esmercem recursos públics per dedicar-nos a qüestions aquestes. En l'1 d'octubre, als voltants de l'1 d'octubre, evidentment, va generar cert neguit, això sí. Entrem directament al que seria ja proposta, farem una mica de repàs encara del període que tanquem, però anirà molt lligat al que són les noves propostes. Quins serien els grans eixos en els que es vertebraria aquest nou programa? Mira, és difícil perquè no hi ha una qüestió que dius, faran això, un gran titular, sinó que fem petits retocs a les qüestions que hem anat veient. I, de fet, ho hem participat molt, hem fet diferents reunions molt sectorials per trobar idees que ens aportaven al cistell que ja duíem mig ple. I, per tant, si esperes una notícia, no te la donaré. És un programa de continuïtat, de retocs, d'això que deia, d'aterrar petites coses quotidianes, i alhora, jo en dic ser motor de canvis. M'agrada molt, l'altre dia ho compartia precisament amb en Joan Masferrer, que vam anar a veure una presentació del grup de demòcrates,
I els temes que es tracten són temes que hem posat molt damunt la taula nosaltres. Són, o sigui, jo crec que hem estat capaços una mica de canviar el xip en moltes coses. I està molt bé que es pugui parlar de la recollida selectiva, millorar la recollida selectiva de brossa, o de la sostenibilitat mediambiental. També en la presentació, que també vaig assistir, la presentació del grup del PSC, també ja em va sorprendre que el senyor Quesada ja compartia que Cardedeu s'havia d'anar en bicicleta, perquè era un espai, fins i tot va arribar a dir que de punta a punta, a peu, són, va dir 20 minuts, em sembla. Bueno, 20 minuts hauria de ser molt de punta a punta, però el Cardedeu es pot anar en bici a peu. Carai, hem aterrat temes que era imprescindible i ara ja són quotidians. Està molt bé, perquè això vol dir que el cistell el duem a mitges i ara es tracta de completar totes aquestes coses amb gotes d'allò que hem après, o que hem pogut fer malament, o mig bé, i acabar-ho de completar. D'alguna manera detecteu que aquests problemes que vau posar sobre la taula ara són... Sí, quan diem això de ser motor de canvis en les societats modernes, es tracta de mirar el Cardedeu com ha de ser, no, com ha de ser, com vols, d'aquí 10, 15 anys, o què serà. No? I quan parlem de comerç hem de parlar d'això, quan parlem de mobilitat, que són temes controvertits i que ens discuteixen, hem de pensar en la mobilitat no per solventar un horari punta d'una recollida d'una escola que pot haver-hi un tap, sinó pensar què volem pel municipi. I jo crec que en aquest sentit apuntem bé. I jo crec que hem centrat el tema cap a un biaix que és el nostre. Nosaltres estem al centre d'aquestes dinàmiques. D'acord, doncs tenim un programa de continuïtat. Podem mirar, veure quines serien segurament les tres primeres propostes per posar-se a treballar quan pogués entrar, en cas que guanyés les eleccions, aquest nou equip? A veure, primeres, sense que siguin... No és un ordre allò de dir... Les tres primeres coses que faràs, no és un prioritari, però evidentment... Quines, diguéssim... Però evidentment el tèxtil raça és un tema que caldrà cuidar i fer-ho molt bé. L'obra, sabem que ve d'una obra modernista, d'una fàbrica modernista, patrimoni històric a Cardedeu, bé cultural d'interès local, que hem de preservar, que hem de fer una obra molt ben feta i que quedi molt bonic, i alhora després poder-ho posar en gestió obert. També és una qüestió que en algun moment s'ha pogut discutir, que algú ha fet deixadesa d'això, volent dir, és que això ho feu per un àmbit concret, sí, per l'àmbit de les entitats i les associacions, on tothom hi té cabuda, però d'un àmbit també multidisciplinar, allà hi cabrà de tot i de tothom. Per tant, això ho hem de fer molt bé. La tèxtil raça ha sigut un dels ossos difícils d'aquest mandat. S'ha arribat a dir des de l'oposició que era una obra faraònica, que era una inversió massa elevada, que només acollia teixit d'alguna manera associatiu i deixava de banda veïns o deixava de banda gent gran. No s'ha volgut escoltar, s'ha volgut pervertir, a més a més s'ha malèvolament, s'ha muntat alguna plataforma que més política que cívica, en aquest sentit. No? I... Són falses totes aquestes afirmacions? Són falses d'aquestes afirmacions, absolutament. Home, evidentment serà l'espai de porta d'entrada d'entitats i associacions, però també servirà per mantenir una agenda cultural activa, multidisciplinària, i tindrà cabuda la ciutadania en general. I farem activitats des de clubs de lectura fins a acollir avis fent també classes o tècniques d'avui en dia, ara no em sortirà el nom, d'activitat, mòbils i PDAs i funcionament... Noves tecnologies. Vull dir, allà hi podrem fer de tot. I hi haurà una graella que s'haurà de gestionar i s'haurà de fer bé, però hi cabrà formació artística, hi cabrà exposició, hi cabrà el coral fent els seus assajos, hi cabrà tothom. És per tothom. I en quant als costos, evidentment és un cost elevat, però és una fàbrica que fa molts anys que és propietat de l'Ajuntament de Cardedeu, que ja tenia el perill, ara ja corria el perill d'esfondrar-se en qualsevol moment. Per tant, era imprescindible també fer una reforma, unes obres de reparació que ens venen molt a cas per poder no només fer la reparació perquè se sostingui, sinó també per posar-la en valor. Val diners, ho hem aconseguit amb diferents subvencions
i seguirem treballant per continuar-la tenint, per anar fent-la activar. Tenim aquí un dels punts que dèiem que torna a aparèixer... Torna a aparèixer, sí, sí, després. Torna a aparèixer. Dóna'm un altre eix que vertebri aquest programa. En el programa d'Esquerra, l'educació sempre és una prioritat. I, per tant, tenim molt clar que les escoles públiques de Cardedeu són perfectes i tenim un pla educatiu d'entorn que relliga totes les activitats educatives en el municipi. Per tant, això ho hem de continuar mantenint, cuidant. Crec que és una fórmula d'èxit. I aquí, a més, hi podem penjar més places per les escoles bressol. Sabem que del 0-3 és un moment clau pel creixement d'un infant i hem de seguir ampliant places d'escola bressol, a més, ara, amb places amb tarifació social, que també permet, perquè el que no va a l'escola bressol és perquè no hi arriba, perquè els costos són elevats. Les instal·lacions permeten fer aquesta ampliació de places? Sí, sí, tenim idees per permetre aquestes ampliacions i alhora també muntar un espai de criança familiar per aquell qui no vulgui també sotmetre's a un règim una mica més regladet, que és com seria l'escola bressol. O sigui, hi haurà més escola bressol i espai de criança familiar. Això ja ho tenim també. Sabem com, de quina manera i... I els pressupostos ho permeten. I els pressupostos ho permeten, sí. Tenim Tèxtil Rase, que era un projecte ja iniciat. Tenim aquesta proposta per educació de 0 a 3. Tenim lligant Tèxtil Rase i educació, també tenim una escola de música sovint reclamada i que finalment també pensem que podem tenir una solució per una escola de música, però que passaria per mantenir una sostenibilitat. També volem ser molt clars amb sostenibilitat financera. No ha acabat també l'època, nosaltres no volem fer, també com altres governs d'altres racons de l'estat espanyol, de grans obres faraòniques que no es puguin sostenir, i una escola de música per Cardedeu no es podria sostenir en aquests moments. Però sí, consorciada amb algun poble veí, amb el que ja s'ha parlat, i podríem establir règims d'estar sota el paraigua d'una escola al poble veí, però fins i tot, i depenent del grup de gent que s'arribés a muntar, impartint classes a Cardedeu. A on? Doncs als diferents equipaments municipals que tinguéssim. En un espai de la Tèxtil Rase, en una escola de primària, a diferents llocs. Allà on hi capiguessin, a Vila Petita, per exemple. O sigui, es poden fer moltes coses i ho tenim apamat, el que passa que ara no és el moment perquè dependrà de si se'ns renova la confiança. En matèria d'obres, abans comentaves que una de les coses que a vegades se us passa i que se us ha recriminat d'alguna manera és aquestes petites obres, que si voreres, que si aquestes coses. Teniu algun pla d'alguna manera per estar una mica més pendents i poder d'alguna manera acontentar aquest sector de gent que ho recorda això, no? La política del dia a dia, com dèiem. Sí, em van donar una lliçó l'altre dia una associació d'empresaris que ocupen, que estan instal·lats en el polígon sud de Cardedeu, per coses com aquest, les coses que veuen els vianants, que són les voreres, els escocells dels arbres, els empresaris ho veuen al polígon, sobre si hi ha algun forat a la via pública, si està més bruta, si està més neta. I, esclar, el pressupost segurament no arriba a tot arreu per refer un poble, però sí que ells em demanaven, i jo crec que quan em lligo amb el que em preguntaves, que el que s'haurà de fer serà fer plans d'actuació, és a dir, segurament no podem canviar les voreres de tot el municipi per deixar-les ben lluents, però sí que podem planificar d'anar-ne fent mica en mica, de manera que sigui una qüestió que pressupostàriament, indefectiblement, hi hagis d'esmerçar uns diners cada any. És l'única manera. Això val molts diners. Les obres a la via pública valen molts diners. És extraordinari, fa fredat. I s'ha d'anar... El que passa és que quan has d'afrontar un problema, el que t'impedeix és fer cap altre tipus d'inversió. Per tant, el millor és segurament anar fent trossets i anar arreglant mica en mica. I llavors jo el que demanaria, i això ja sé que tampoc és molt electoralista, però segurament venim també de... I això ho dic, no m'agafi gairebé les càmeres, però segurament venim de moments, d'èpoques de vaques grasses, que les voreres,
doncs havien de ser totes com Passeig de Gràcia i amb el dibuix de la rajola del Gaudí. En canvi, vas a Europa i passeges per Berlín i hi ha voreres que són enformigonat i lliscat. Aquestes voreres enformigonades i lliscades, les arrels els costen més de fer malbé, si s'han de reparar és més fàcil i són més simples i més barates. No ho sé, també hem de plantejar fer coses que hi hagi, que no cal que mirem si la del veí és més bonica que la nostra. Hem de fer coses en les que serem capaços d'arribar-hi, podem seguir sent sostenibles i que tingui un mínim de decòrum, evidentment. La municipalització de serveis continua sent una línia a seguir en el nou programa? Oh, i tant, oh, i tant, oh, i tant. No sé si la pregunta me la fas perquè pots haver entrevistat algun altre candidat que pugui haver criticat aquesta mesura, o fins i tot algun altre que ha dit... La municipalització de serveis en general ha sigut, durant els darrers plens i el mandat en general, un dels temes també més controvertits amb l'oposició. Sí, més que res perquè han anat sortint molts plens, a vegades sense sol tenir volta, no? Estirant un fil, acabava sortint la municipalització. Nosaltres n'estem molt contents. Ens hem estalviat molts diners gràcies a la municipalització, de fet... Tenim xifres. Llàstima, eh? Però no, però d'algunes te les podria dir. Els cànons que pagava, per exemple, la municipalització del gimnàs, l'empresa que n'era concessionària no havia pagat cànons en la vida, gairebé, durant tot el temps que ha estat gestionant. Ha estat nosaltres arribar i fer-la econòmicament rendible. O sigui, l'últim any em sembla que es van guanyar 130.000 euros. Imagineu-vos-ho, i a més, això serà de forma recurrent, any en any. Vull dir que és una qüestió reiterada que és d'una eficiència econòmica brutal. Tan clar és això que, si no fos així, l'interventor no el nomena l'alcalde, ni l'equip de govern, l'interventor ben nomenat, és una habilitat estatal, vull dir, treballa pel Ministeri d'Economia. L'interventor que audita, que revisa, que segueix, només permetria aquestes internalitzacions si li justifiquem l'eficiència i la millor economicitat que no pas fer-m'ho de forma externa. Econòmicament és un èxit i a més també creiem que aporta moltes avantatges. El gimnàs, ara vindran els casals d'estiu, hi ha casals d'estiu que podran aprofitar el gimnàs perquè no deixa de ser també un equipament nostre. Gent gran amb època d'onades de calor també podem fer portes obertes. Jo crec que dona molts avantatges, a més de poder donar al treballador públic, perquè no deixa de ser, si està a través d'un concessionari, és un treballador privat que depèn d'una empresa privada però que presta un servei públic, estaven mal pagats i maltractats. Jo crec que ara també, això també, a través de les municipalitzacions, soluciones molts problemes socials i laborals de tots els treballadors. També generes més mals de cap, d'alguna manera, no? Perquè és un... Més mals de cap. Els temes en els que has d'estar a sobre... Sí, però clar, això ja requereix tenir una estructura adequada, tenim una gerència que ho porta molt bé i uns serveis econòmics que ho controlen. Bé, requereix un seguiment. I en aquest sentit, tornar a reclamar, i ho faig cada vegada i cada ple que se'n parla i es discuteix, tornar a reclamar a l'oposició, que això és una qüestió de poble, i que m'agradaria molt que els membres de l'oposició estan convidats a compartir en l'òrgan de govern d'aquesta C10 Serveis i Manteniments, que vinguin, que s'asseguin, que comparteixin amb el gerent, i no han volgut venir mai. No han volgut venir mai. Esclar, fer la crítica destructiva no m'agrada. Estem ja en els últims minuts del programa, però abans sí que m'agradaria saber, en cas que fos necessari un pacte perquè governeu a partir del 26 de maig, amb qui estaries disposat a pactar i amb qui seria una línia vermella que sota cap concepte dels nou candidats que tenim per aquestes eleccions, amb qui no pactaries mai i amb qui estaries disposat a fer-ho? Bé, com deia l'altra vegada, va sortir un senyal, ens va enviar al poble un senyal molt clar i molt contundent i gairebé estàvem abocats, no perquè no ho poguéssim, de fet...
amb alguns ja érem amics i coneguts i, per tant... La CUP repetiríem. Amb la CUP repetiríem. Jo crec que repetiria que no hi ha ningú que ens faci especial algú més. Vull dir que Ciutadans i PP. Jo crec que Ciutadans i PP... No... Aquí, això seria una línia vermella. Seria una línia vermella. Amb un PSC fins i tot ens... Amb un PSC hem tingut uns mals quatre anys. Va començar bé, va haver-hi bona sintonia al començament, crec que hi havia una oposició que és tal com ha de ser. S'ha de fer oposició, però ferma, ja ens agradava que fos ferma, però honesta. Jo crec que va haver-hi un moment que es van travessar algunes línies vermelles i s'hauria de tornar a refer una confiança que avui no hi és. Ens queda tot just un... A més, si recordem, missatge per gent independentista, que ja ho soc, i molt, que el PSC també no s'ha portat bé aquests últims anys amb el país. Per tant, s'haurien de refer molts ponts, que en aquests moments no hi són. Entrem ja en l'últim minut i ens queda just aquest minutet de rellotge perquè, sense demanar el vot directe, però sí que puguis exposar per què creus que els cardedencs i cardedenques us haurien de retornar la confiança el proper 26 de maig. Minut de rellotge, eh? Sí, no, la veritat és que no esperava allò, perquè sé que en el debat doneu el temps i avui no tenia el discurs preparat, però... Ho vaig dir en algun discurs de prepresentació de llista, que nosaltres tenim experiència, sabem el que ens hem pogut equivocar, sabem el que hem pogut fer, tenim ganes d'escoltar la gent, de continuar governant. Volem fer un poble... Sabem que tenim un poble culturalment espectacular, que volem seguir cuidant en aquest àmbit, i dúctil en els canvis i ser motor de moltes de les coses que les ciutats i els pobles i les viles requereixen en aquests moments. A més, també pensem que si pensem en una justícia social, l'habitatge no ha donat temps, però també tenim propostes d'habitatge, i per tant, també habitatge just i digne i assequible, prou gentrificació, que Cardedeu també ja comença a ser un poble, ja és un poble que expulsa a molts cardedeuencs i cardedeuenques, això ho hauríem de mirar d'aturar-ho, i si això passa, si aquesta confluència es dona, també donarà moltes oportunitats per emprenedors, per empresaris, per comerç, que prou de feina té el comerç per altres problemàtiques extra culpa dels governs municipals. Jo crec que fluiria tot. Espero que se'ns faci confiança, que creguin que el que hi havia en el programa nostre ho hem complert, el que hi haurà en el programa nostre també serà per complir-ho, no farem falses promeses, que ens facin confiança. Passat uns segonets d'aquest minut. Enric Oliver, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat aquesta nit en aquesta primera entrevista dels candidats de cara a les properes eleccions del 26 de maig. Ens anirem veient. Ens veurem el 23 de maig en el Teatre Auditori perquè debat electoral, i allà podrem acabar de compartir tot el contingut dels vostres programes, ara sí, amb tots els candidats. Benvinguts. Moltes gràcies a vosaltres, molt amables.